Soc Jaume González, gerent d'MDF, i juntament amb l'Eva del Departament d'Administració i Finances hem participat en el programa Accelera pel Creixement. Des del 1999, que vaig fundar l'empresa, ens dediquem a la fabricació de maquinària per al transport de productes sòlids. Estem dins de la indústria, treballem per diverses indústries, el sector alimentari, sector càrnic, del reciclatge, de la biomassa, fabricant equips concrets i plantes claus en mà. La solució que volíem era créixer amb una forma ordenada. Hem millorat sobretot amb la gestió de recursos de producció. És on teníem més mancances. Ens ha portat una manera diferent de veure les coses. El poder relacionar-te amb d'altres empreses que són de diferents sectors, però et dones compte que tenen les mateixes problemàtiques que la teva empresa, en diferents sectors d'elles, això fa que t'empoderis, que veguis les coses d'una altra manera i et doni ganes de millorar i creure-hi que realment pots millorar. La nostra experiència amb aquest programa la valorem de forma molt positiva. A l'haver pogut gaudir d'aquests consultors, cada un amb la seva matèria, ens ha donat una visió general de la nostra empresa i de cada departament en què ens donem compte que realment ens queda molta feina a fer. Jo recomanaria aquest programa a totes aquelles empreses que tinguin la inquietud i les ganes d'aprendre i de millorar en el seu procés d'empresa.